I l'última conversa del cicle de conferències i converses de la càtedra Hipòlit Nadal i Mallol de la UDG va comptar amb la participació de Xavier Xirgu, president del Consell de l'Audiovisual de Catalunya. S'hi va tractar la regulació i l'assoliment de la llibertat d'expressió. El cicle de conferències i converses de la càtedra Hipòlit Nadal i Mallol de la UDG al Casino de Girona ha arribat a la seva fi amb l'última conversa, sota el nom de regular la comunicació i garantir la llibertat d'expressió de la mà de Xavier Xirgu, president del Consell de l'Audiovisual de Catalunya. Ha tractat el tema de les xarxes socials i el gran ventall d'alternatives i maneres que té la societat per informar-se, tot destacant els aspectes positius i negatius. I en aquests moments la realitat va tan ràpida i els mitjans de comunicació van tan ràpides, perquè abans tu per estar informat, el que deia, agafes un diari, una tele, un diari en paper, és igual, i no tenies masses opcions. Ara per estar informats és tan bèstia el marc, no?, que hi ha aquest fenomen que segur que heu estudiat, que és la infoxicació, que és que rebem tantes coses, no?, que acabem intoxicats d'informació. Hi ha un percentatge molt alt, penso que està el 25% dels catalans, del CIO de Catalunya, que crec que era un 25 o un 30% de catalans que ja deien que no escoltaven ni informació perquè estan saturats i arriba un moment que no saben qui té raó i per tant, doncs miren Netflix, no? També ha tractat el tema de la falsa informació, sovint propiciada per les mateixes xarxes socials, i de la perillositat que pot suposar la intel·ligència artificial quan aquesta s'utilitza de manera irresponsable. Crees un nom, tens una marca, comences a fer vídeos a TikTok. Que això sigui més fàcil i que tothom tingui accés, jo no en soc contrari, perquè penso que la societat ha avançat i ara tothom té dret i em sembla bé. Ara, que hi hagi aquesta llibertat i que s'hagi abaratit ser emissor, tampoc vol dir que valgui tot. És a dir, i tu no pots sortir i dir mentides i que no et passi res. Aquí ara afegiu-hi la intel·ligència artificial. Arribarà un moment que agafaran la teva cara i la seva cara, us faran fer un diàleg que serà mentida, te manipularan la teva veu, te faran un vídeo on diran coses exactament a la contra del que tu penses i a més, depèn de quina casualitat passi, es farà viral. I aquella cosa que feies jugant per fer una broma tindrà 2 milions o 3 milions d'espectadors.